20 anys de, de mesures penals alternatives, aquest any 2016 es compleixen 20 anys en què el Codi Penal preveu aquesta mesura com a forma de poder complir les sentències a què condemnen una persona per la comissió d'un delicte. En el pressupost de l'any 2017 tenim l'objectiu d'incrementar en 700.000 euros aquesta partida per poder donar encara més resposta a la possibilitat de complir mesures penals alternatives amb més celeritat. Actualment, en els casos en què més tardem a donar resposta es triga fins a 18 mesos a poder fer efectiva la mesura que permeti donar compliment a la sentència i el nostre objectiu és que en el termini de dos anys ningú tardi més de quatre mesos a poder complir la sentència al qual hagi estat condemnat a través de mesures penals alternatives. La mesura principal són els treballs en benefici de la comunitat. L'any 2015 es van portar a terme 1.300.000 hores de treballs en benefici de la comunitat que va permetre que 15.000 persones complissin la seva condemna a través d'aquest mecanisme. La valoració que en fem és molt positiva, perquè quan estudiem l'índex de no reincidència aquelles persones que compleixen la seva condemna amb mesures penals alternatives. Resulta que 9 de cada 10 que compleixen la pena mitjançant mesures penals alternatives no tornen a reincidir. Per tant, es demostra que és un mecanisme eficaç per complir l'objectiu d'una pena, que és la no reincidència.